petita? Com l'una? No, solets, fent el sol, no? Dels 7 nens que tenim al departament, 4 són els que poden sortir perquè estan en una edat entre 2 i 3 anys. Són nens que estaven acostumats a anar a l'escola Covid, passar el fin de setmana en família extensa o a famílies acollidores, i el fet del confinament, bueno, pues ha suposat un esforç per ells i per les mares. Sí, això pot estar. Aquests 4 nens que ara han començat a sortir estan molt contents de poder veure el carrer i les seves mares han rebut aquesta possibilitat amb molt d'agraïment.